I entre tanta maquinària i tanta papereria i tantes fotocòpies, avui estem a Servirepro per parlar dels seus serveis. I quan arribes al carrer Unió, Javier Guijas, que té una perruqueria fantàstica que ja té 3 generacions, i avui a plena Rambla Nova de Tarragona estem amb el doctor Josep Maria Vives, que ja porta 40 anys, pràcticament tota una vida dedicada a la dermatologia i treballant sempre per Tarragona i a la ciutat. Josep Maria, 40 anys ja, eh? Sí, bon dia. 40 anys són molts anys, masses. A mi m'agradaria tornar a començar, perquè he sigut, soc molt feliç exercint la meva professió i és una professió molt maca. Nosaltres oferim tots els serveis de les arts gràfiques. Treballem amb comandes personalitzades. Nosotros somos pioneros en Tarragona en la peluquería masculina. Sí. Dimos el salto este de la unisex a la masculina. En fi, un servicio completo para el caballero. Molt important com s'han posat les piles molts comerços de proximitat d'aquí, no? Hi ha clients que venen per primer cop i després tornen a venir una altra vegada i llavors el tracte ja és més proper. I ara, més que mai, Carles, és important cuidar, mimar i estimar el comerç local de casa, no? Ahora yo creo que tenemos una base prácticamente para potenciar más. Claro. Porque ahora yo creo que necesitamos más que nunca el comercio local. Ens costarà un esforç, perquè jo no deixo de ser un comerciant una mica diferent, no? Però tracto la gent i, evidentment, tinc que rebre una compensació econòmica, però l'impacte econòmic d'aquest país després de 3 mesos ha sigut molt important. Home, en aquestes circumstàncies, òbviament, comerç local, comerç de proximitat. On s'adona la cara és el comerç tradicional. Hay que peatonalizar muchas calles, sí. No hay que tener miedo a cortar el tránsito de coches en la ciudad. Y ahora pues el centro comercial, desgraciadamente, no se va a poder aglomerar tanta gente. Y creo que ahora mismo estamos en ese momento de aprovechar el comercio local. La gent s'està refent. On s'està refent? Està fent esforços. I tant. Reinventant-se, reconvertint-se. O sigui, on se t'aconsella, on se t'indica, per el que tu ens has explicat, el que més se pot, diguéssim, adaptar a la teva necessitat. Està bé, no?, tenir també ràdios nostres que expliquin les nostres coses, no?, a nivell local. És important, perquè la gent, quan posa la tele, almenys se n'entera del temps que farà a Orense, eh? O a sí. Palafrugell, i no sap el que passa a Tarragona. Exacte, eh? Exacte. I llavors és important. Ràdio Ciutat de Tarragona són 6 anys, y desde el principio que han confiado en vosotros, en todo el equipo. Yo todavía recuerdo cuando Kim me presentó el proyecto y le dije, me parece estupendo, creo que la clave es coger a los profesionales idóneos y creo que lo ha hecho muy bien. Sí. La verdad que es un grupo humano muy bueno. L'esperit de jove y de siempre engrescar a hacer cosas nuevas, innovar. Y bueno, y sobre todo es una radio que yo ya lo vi, que busca esto, el contacto con el comercio. Es una satisfacción escucharte la radio, incluso el mismo cliente. Creo, como te diría yo, la radio al cliente le ha hecho también sentirse importante. Claro. Hostia, te he escuchado en Radio Tarragona, tal. Claro. Qué bien, tú, me ha hecho ilusión, se me ponen los pelos de punta. Esto, qué bien. Para mí esto creo que es un trabajo pues, que se ha hecho muy bien. Joaquín va entrar aquí con un petit client y a mi que hem fet una mica d'amistat, vull dir, perquè ja no el considerem com un client, sinó com un amic. Perquè sabem l'important que és el comerç de proximitat per mantenir viva la ciutat. Ràdio Ciutat de Tarragona, més que una ràdio.